A veure, a mi me sap mal que en el bon caire que estava tenint el pleno, perquè és un pleno administratiu i és molt difícil estar en contra, me sap mal enturbiaran això, però crec que s'ha de comentar. Aleshores, segons el ROM d'esta casa, com vostè bé ha explicat, les preguntes són a l'alcaldia i, per tant, li vaig a fer una exposició d'una situació que crec que vostè ja coneix i després li faré un prec i potser 2 preguntes al respecte. Bé, l'exposició... Bueno, perdoni un moment, però estem en pregs i preguntes. Li agrairia que me fera preguntes i pregs. Claro, però li haig d'explicar... No, jo és que li dic perquè vostè, ja que perquè seguisca tot això bé i en un tono... Sí, jo sé com funcionen els pregs i preguntes, per però això li ho dic. si no li explique per què no entendrà ni la pregunta ni el prec. Bueno, a vos si no és una pregunta ni un prec. Bueno, va, comence. Al final vostè me diu si és prec. Comence. Bé, la qüestió és que vostè en l'equip de govern té un soci que a les seues intervencions a xarxes socials dins la seva seu de comunicació política amaga un atac vetllat absolutament a l'oposició, que en aquest cas som els socialistes, no n'hi ha ningú més en l'oposició en aquest ajuntament. Si fos una crítica al nostre treball i no un atac, doncs estaria bé, les crítiques les encaixem perfectament i seria lo normal. Però clar, este senyor i els seus seguidors, al que ell secunda absolutament d'acord en els comentaris, ens acusen i es permeten dir que tenim actituds nazis sobre la tasca que fem nosaltres de comunicació i d'oposició. Per tant, una persona que comparteix contingut homòfob, xenòfob, que així ho poden veure vostès, homòfob, xenòfob, absolutament antifeminista i tot lo demás, no sé jo si vostè considera, i ahí ve la pregunta, que mereixca ser membre del seu equip de govern, quan a mi me consta que vostè aquestes idees no les comparteix. Per tant, això és la pregunta, si vostè creu que mereix estar en aquest equip de govern, i el prec és que, si vostè ho tinguera bé, li pregue que s'exigisca una disculpa pública als socialistes d'esta casa i en cas de que exigisca vostè una disculpa pública als socialistes d'esta casa, que som nosaltres, estos 5 d'ací, i que representem a gran part d'este poble, i si no se donara aquesta disculpa, que contemple vostè l'opció de retirar a este senyor de l'equip de govern, que ha demostrat molt poca altura política en aquestes declaracions